Ja ho sabeu, això són 82, 83 quilòmetres, 5.500 positius. És tot una aventura. Tu, re, sortiu i disfruteu, va! Atenció, amb 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sortida! Vinga, saludeu aquí, home! Una mica de ratafia. És d'aquí, no? És d'aquí, a Sant Quirze. Sí, és a Sant Quirze, i tant! Ratafia, vos! Sant Quirze de Besora! Molt bé. Tu, això de que havíem de portar got? Passa, passa pel costat. Ara,
Oh! Molt bé. S'hem de mullar, sí o sí? Sí, sí, sí. Vale. Ara, si vols fer aranyes, ja no en xivaré, però... Està marcat per passar per aquí, tens mullar. Uau! Uau! Bueno, encara. Pots passar sense mullar-te gaire. Sí? Sí. Oh! Vinga. Hola. Gràcies. Vinga, vinga. Què, com està? Cago un dent, eh? Fot-li canya, home. Vinga. Anem a menjar algú. Què, Denis, com estàs? Vinga, molt bé, molt com bé. Estàs? Estàs bé, segur? Sí, sí, sí. Quines sensacions tens? Bueno, que ara estic massa bé. Sí? Però que ara comença lo dur, no? Habitualment, servei de fisso. Hola, bon dia, bona hora. Hola, bona gent. Bona gent. Bueno, hola. Què, com va? La primera. Echa. Vinga, vinga.
les espals i la motxilla. Sí? Sí. Si no, si no, no s'hi puja. Vale, ara et poses de perfil així igual que jo, així cap aquí. De perfil? Sí. No forcis massa la cama, però no, has de canviar el peu i puja l'altre, vale. Així. I així pel de tot. Ah. Perfecte, perfecte. Oh, joder. Vinga, molt bé, molt bé. Molt bé. Gairebé, eh? Vale, molt bé, molt bé. Vinga, sí, sí. Vinga, molt bé. Quasi que caic, eh? No, no. Que te vas a agafar la valenta. I ara què, cap a forat? Hola. Hola, molt bé. Vinga, ja estem aquí. Sí. Ah. Ai. Va, som-hi. Vinga, som-hi. Som-hi. Va, va. Va, ja està. M'he saltat el forat de bar de gent. Molt bé, tu, passa amb tu, què passa? M'has esperat. Plego perquè ens no, home, no. Peus, ja no, aquí, va. No, no, que tiris tu, que ja sé el que queda. Vinga, vinga, som-hi! Ja hem arribat! Vamos, vamos! Quina jabalinada, joder! Què tal? Malament! Malament!